Soc Carles Gasol, director de captació de projectes d'Inedit y partner fundador. Soy Sofía Garín, soy Project Manager en Inedit y estoy en el área de ecodiseño. Inedit és una consultora ambiental i d'ecodisseny que precisament és diferencial perquè combina aquestes dues disciplines. Trabajamos junto al Cluster Food Service, tanto a nivel sectorial como a nivel más particular con algunas de las empresas, para realmente tangibilizar esos planes de acción y esas estrategias que llevan hacia modelos de negocio más innovadores. La innovació de gènesis d'Inedit és precisament haver sapigut trobar un mètode per combinar la diagnosi ambiental a través de mètriques. No diem la sostenibilitat és bona o dolenta perquè en sapiguem molt o per la nostra formació, sinó que tenim mètodes per treure indicadors ambientals i després incorporar a l'ecodisseny com un altre mètode per ser propositius i solucionar aquells reptes ambientals que el sector del food service en breu haurà d'afrontar. Principals reptes del sector food service, per destacar-ne tres, penso que són emergència climàtica, envasos i el material plàstic i finalment la transparència i la traçabilitat, origen, qualitat del producte i com informar el consumidor.